Vale, pues. Vale, pues empezamos. Hoy estamos con nosotros un viejo amigo de la casa, porque estuvo con nosotros hace unos 5 o 6 años y nos va a actualizar un poco lo que dijo. Es Manuel Peruso Pla, es profesor titular de la Universidad de Valencia, del Departamento de Astronomía y Astrofísica, es investigador principal de un par de proyectos con el Ministerio, uno con la Generalitat, también es colaborador externo de una red financiada por el gobierno alemán, tiene más de 80 publicaciones en revistas del área, ha codirigido 3 tesis doctorales, hay un montón de cosas. Podría contar más, pero vamos a dejar ahí. Y creo que también es interesante que hace sus pinitos en divulgación, pues es el autor del blog Univers Violent de la revista. ¿Vale? Pues gracias, Manel. Y nada. Moltes gràcies. Bueno, és un plaer i moltes gràcies per la invitació. Jo intentaré explicar-vos avui de què va això de l'activitat galàctica, perquè és important, perquè és interessant, perquè ho estudiem i, bueno, si teniu preguntes, qualsevol cosa em pareu. Jo sé i sóc conscient que vosaltres que esteu així sabeu molt més que jo de moltes coses. Així que em fa més por la xerrada d'avui que en molts congressos, sincerament. Però és un plaer estar així amb vosaltres. Molt bé. L'univers. L'univers en una caixa. L'univers en una caixa simulada. Això és el resultat d'una simulació cosmològica feta per uns companys del departament d'ací en València i el que fa aquesta gent és agafen la imatge de la radiació de fons de microones amb les seues inhomogeneïtats i ho deixen evolucionar fins redshift 0, que és l'univers actual. No? I els deixen aquestes estructures. Hi ha moltes simulacions d'aquest tipus, podeu buscar en YouTube la Millennium, per exemple, que són espectaculars, són més grans, són equips de treball més grans que els que tenim així a la universitat, però vaja. Són resultats sempre molt semblants, deixen aquestes estructures filamentoses, amb uns nòduls al centre on hi ha els cúmuls de les galàxies. Bueno, això té un tamany de 50 megaparsecs, que són, bueno, com ja sabeu, això seran 150.000 milions d'anys llum, no? 150 milions d'anys llum, perdó, perquè són mega, no milions de mega. I així és on hi ha els cúmuls de galàxies. Bueno, si n'anem al cúmul de Virgo, en el cúmul de Virgo, per exemple, això ja no és una simulació, és una imatge real. Tenim al centre d'aquests cúmuls tenim una galàxia elíptica massiva. I aquesta galàxia elíptica massiva és típicament una galàxia activa. I ara parlarem del que és l'activitat galàctica. No és l'única galàxia activa en el cúmul, però típicament aquesta és activa. Això hem baixat des de 150 milions d'anys llum a, puc parlar en parsecs, que me resulta més natural? Sí, gràcies. A 5 megaparsecs, que són 5 milions, i així estem en 200 quiloparsecs. El tamany de la galàxia és una galàxia gegant, una galàxia molt gran, i ahir veieu una cosa que l'any 1918 un astrònom anomenat Curtis va definir com a curious straight ray, un curiós raig rectilini. Bueno, si després de la Segona Guerra Mundial, amb el desenvolupament de la radioastronomia, observem el cel, obrim l'espectre de visió del cel a ràdio, però també després a raig X, etc. Però en el cas de la radioastronomia, òbviament a ràdio, i veiem imatges com eixa, que parlem de 60 quiloparsecs, estem parlant de tota aquesta regió que està plena d'emissions ràdio, que és emissió no tèrmica, emissió sincrotró. La llum, hi ha dos tipus de llum que ens arriba de l'espai. Una que és tèrmica, que és perquè els cossos que l'emeten estan en equilibri tèrmic, cos negre, això correspon a una temperatura, nosaltres emetem radiació infrarroja perquè estem en equilibri tèrmic, i hi ha de no tèrmica. La no tèrmica és produïda per partícules, típicament partícules molt energètiques, que són accelerades per camps magnètics. I això produeix radiació sincrotró. Tot això seria radiació sincrotró. Si mirem aquest punt més brillant del centre, que correspon a la galàxia, comencem a veure una estructura autosemblant
fins a arribar a això que no vam veure fa 6 anys, que és el forat negre supermassiu del centre de M87. No sé si Ivan Martí Vidal ha vingut així a fer alguna xerrada, de veritat. Ivan, sí, Ivan, el company de departament Ivan és una de les persones que ha participat en la producció d'aquesta imatge. Veiem què ha passat des d'ací. Així estem parlant d'algun centenar d'unitats astronòmiques i l'efecte que el que passa així, en aquesta regió, té en tota aquesta altra regió, respon a un procés de molt alta energia que produint-se en aquesta regió tan xicoteta, que és com el sistema solar un poc més, acaba afectant tota la galàxia. Acaba afectant tota la galàxia i el seu entorn, acaba afectant part de la història del cúmul i, per tant, té una rellevància cosmològica perquè això passa, com dic, en tots els cúmuls. Per tant, és un poc per donar-li un marc de rellevància al fenomen de l'activitat galàctica. Ara parlarem del que està passant així, però en el fons estem davant d'una situació, és com si estaríem regant un hort en una mànega d'aigua, una boca de 2 centímetres de diàmetre, i regarem un hort en Buenos Aires, en lloc del de casa, des d'ací. Les escales són gegantines. Què està passant i per què i de quina manera això influeix en la vida de la galàxia i del seu entorn? És el que estudiem nosaltres. Bé, a ull d'astrònom, això és un cúmul normalet, tot bé, les galàxies elíptiques, algunes espirals, i en el cas de M87 és, com dic, l'espiral l'elíptica central massiva del centre del cúmul. Això és, a ulls del Hubble, molt millorat la imatge del jet de partícules i energia que es propaga al llarg de la galàxia, això és la galàxia, i és la reproducció d'allò que Curtis va anomenar aquell curiós raig rectilini. Això és l'òptic, jo parlo de ràdio. Així ja tenim moltes potències de 10. El jet emet radiació sincrotró des de ràdio fins l'òptic o fins i tot l'ultraviolat. I més enllà també emet radiació en raig X i en raig gamma a través d'un fenomen que s'anomena invers Compton. Les partícules que componen el jet tenen tanta energia, algunes d'elles, una part d'elles, els electrons que el componen i que estan radiant en ràdio, tenen tanta energia que quan un fotó, una partícula de llum, col·lisiona amb elles, el fotó guanya energia. I guanya energia i és un fotó que ve de ràdio, que ve de l'òptic, que ve d'energies baixes, però l'electró li cedeix energia i aquest fotó és reemès a raig gamma o a raig X. De tal magnitud és l'energia que tenen alguns dels electrons que n'hi ha. Aleshores, estem parlant de moltes potències en l'espectre electromagnètic d'emissió dels jets. En aquest cas, és cert que en l'òptic emeten molt poquet i per tant és molt difícil observar els jets en l'òptic, els observem principalment en ràdio, però com ja sabeu, M87 és una de les galàxies actives més properes a nosaltres i per tant és més fàcil observar-la, observar el jet en l'òptic. Però com dic, efectivament tenim el mateix jet, aquest és el que acabem de veure, un altre color, això és en ràdio i això és en raig X. Què està passant? Està passant que hi ha uns processos de dissipació d'energia, això és un canal d'energia pel que corren quantitats ingents de partícules i d'energia, com dic, que en alguns moments, a través d'ones de xoc, a través de processos turbulents, estan perdent energia cinètica, estan perdent impuls i això està convertint-se en calor, energia interna, no calor, en energia interna, i tenim aquesta radiació. Bé, això seria una imatge, una composició, així es veu molt més bonico, una composició de tota la imatge en raig X, en ràdio i té òptic també. Com veiem, hi ha una interacció prou salvatge amb la galàxia i el seu entorn. Encara que en l'òptic veiem que és una galàxia elíptica, prou tranquil·la i tal, veiem que hi ha un joc entre la galàxia i el jet que és molt intens.
perquè veiem així regions d'interacció en raig X al voltant de la regió en ràdio, i d'això parlarem cap al final de la xerrada, en els que el gas que ha injectat el jet està comprimint el gas que envolta la galàxia i està escalfant-lo i el fa emetre en raig X. Aquesta emissió en raig X seria tèrmica perquè és un gas més dens i no és per equilibri tèrmic, sinó que és per col·lisions entre partícules. Radiació Bremsstrahlung s'anomena. Molt bé. A partir d'ara el que farem serà un viatge. Viatjarem des del forat negre fins la interacció de les radiogalàxies amb el seu ambient. Vull insistir així en un parell d'idees. Tenim un forat negre supermassiu sobre el qual està caient matèria. El procés de caiguda de matèria sobre el forat negre és un procés... Després ho explicaré, que tinc una transparència dedicada a això. Us parlaré d'això després. Sí, perquè no vull anticipar-ho tot, que si no després no en queda res. Aleshores, se forma un jet que va propagant-se per la galàxia, genera un canal i com que segueix ejectant partícules, les partícules viatgen per aquest canal i van a velocitats properes a la de la llum. Van a velocitats altíssimes fins que per diferents processos acaben dissipant-se i escampant-se per la galàxia. I aleshores podem veure això és ràdio tot, a diferents longituds d'ona. Això és l'última imatge que, com dic, de l'Event Horizon Telescope. Això és en l'òptic i això ja és radiació en X, en gamma i en gamma a diferents energies. Són gigaelectronvolts, teraelectronvolts. El que estem veient és com la radiació tampoc és sempre en tots els llocs igual, sinó que el ràdio té una estructura, en X, segueix més o menys la mateixa estructura, però fixeu-se que les regions brillants sí coincideixen, però sí n'hi ha més radiació que no en aquestes regions. Aleshores, la idea és entendre què està passant al llarg de tot aquest procés i quins processos ens poden explicar per què el jet és més brillant en unes regions que altres i quina és la seva relació amb la galàxia. I al final el que veiem, en el cas de MA87 hem vist la imatge anterior en la que hi havia una relació així molt turbulenta entre el ràdio i raig X. Això és perquè la radiogalàxia no és molt potent, no és molt energètica, no és com una bala que va travessant el medi, sinó que el jet acaba patint inestabilitats, acaba trencant-se i barrejant-se amb el medi. Aleshores, la manera en què aquesta radiogalàxia es relaciona amb la seva galàxia progenitora no és la mateixa que en aquestes altres que són més potents. Fixeu-vos així com la regió de ràdio, això és ràdio en roig, això és en blau, és de Chandra, és raig X, és de l'observatori Chandra, estan anticorrelacionades. Així tenim emissió en ràdio, el jet està ocupant aquesta regió i està espentant, apartant el gas, que brilla en raig X quan és comprimit perquè augmenta la seva densitat, augmenta la seva temperatura i tenim radiació X. Així dins el gas és molt calent i molt diluït, per tant no podem tindre aquesta radiació de col·lisions entre partícules, sinó que tenim simplement sincrotró. Bé, doncs comencem el viatge. Comencem el viatge en el temps, primer. Anys 60, els astrònoms miren el cel i veuen objectes que tenen un aspecte estel·lar, però no tenen un espectre que correspon a una estrella. Tenen un espectre distint. Aleshores anomenen aquests bitxos quasi-stellar objects. I després se n'adonen que Martin Schmidt va ser en l'any 63 qui va descobrir que hi havia unes línies d'emissió que estaven desplaçades al roig per l'expansió cosmològica i que es tractava no d'objectes en la nostra galàxia, ni tan sols objectes estel·lars, sinó de galàxies llunyanes que tenien una emissió molt intensa i que tenien un aspecte puntual. Algunes es van descobrir amb emissió en ràdio, com per exemple el quàsar 3C2A3, el quàsar, la R del final vindria de ràdio, i així veiem també aquesta estructura de Curious Straight Ray, no de 1918, sinó ja molt després. I aleshores va començar a haver una relació entre la presència d'aquestes línies
i aquests objectes tan brillants, no? Per què són tan brillants? Bueno, n'hi ha evidències, que ara explicaré per què, n'hi ha evidències que tota aquesta radiació ve d'una regió molt, molt xicoteta. Clar, ve d'una regió molt xicoteta que és tan brillant que eclipsa tota la resta de la galàxia. És com si estiguessin apuntant en una llanterna a la cara, tu veus el punt de llum i no veus el que n'hi ha al voltant, perquè és menys brillant. Bueno, doncs això és el que estem veient ací. Ací n'hi ha una galàxia, però tota aquesta llum que estem veient és perquè no podem resoldre la regió del centre, que és d'on està arribant. Com vam saber això? Bueno, doncs un argument de causalitat, per exemple, és jo tinc tota aquesta radiació i estic detectant els meus telescopis, estic veient, m'arriba la llum, vaig acumulant les dades i veig que té uns períodes de variació. Si fem la hipòtesi de que les variacions d'una regió d'emissió corresponen a una emissió coherent, a un sistema físicament lligat, el que podem pensar és que les escales de temps estan lligades a les escales espacials d'emissió. Aleshores, tu agafes i dius, bueno, el temps de variació serà el tamany de la regió dividit entre la velocitat de la llum, bueno, com a molt, perquè la velocitat de la llum és el màxim, no? Per tant seria això o menys. Bueno, això te dona una escala més o menys del tamany. El tamany serà menor que això, el tamany serà la velocitat de la llum o menys per delta de t. I te dona una regió, això és 10 a la 11, 10 a la 14 centímetres, un parsec és 3 per 10 a la 18 centímetres. Disculpeu pel CGS, però en astronomia estan molt locos i gastem CGS i no sé ni per què, però bueno, fins i tot de vegades treballes amb britànics i ells gasten sistema internacional i nosaltres CGS. Mesclat al cap, bueno, és igual. I jo de vegades intento passar al sistema internacional i dic, no puc, és que no m'eix. Bueno, total, que això, estem entre 4 i 7 ordres de magnitud menys que un parsec. Estem en escales molt xicotetes, clar. Vol dir això que aquesta variació està produint-se tota en el nucli? Bueno, podria estar passant un poc més en fora, no tenim cap evidència de que siga només en el nucli, però te dona una idea de les escales en les que estan passant aquestes coses. Bueno, i aquesta gent diu, ostres, tanta llum d'una regió tan xicoteta, això com és, no? Perquè no és normal. I aleshores arriba Eddington i obri les aigües i diu, a veure, fem números. En astronomia això és 1 és igual a pi és igual a 10. I quan fas 1 és igual a pi és igual a 10 és perquè dius, a veure, per on bufa l'aire, no? Més o menys ordre de magnitud. I l'encert és ordre de magnitud, però has de ser conscient que és, escolta, pam amunt, pam avall, no? Fem una cosa. Calculem en la lluminositat que jo estic observant la pressió de radiació, perquè els fotons els podem tractar com partícules que espenten altres partícules, perquè col·lisionen amb les partícules, no? I dius, bueno, quina força està exercint aquesta radiació sobre el seu entorn? Bueno, doncs això és una cosa que s'anomena secció eficaç, que és te dona d'alguna manera la probabilitat d'interacció, o bé de la probabilitat d'interacció d'un fotó amb un electró. I diu, bueno, és més probable que un fotó col·lisioni amb un electró, però els protons anirà darrere per la força Coulomb. Vale, doncs ja està. I aquesta serà la força. I la gravetat és eixa. Bé, anem a veure. Per a que no caiga tota la galàxia damunt del forat negre, bueno, en aquest moment encara no sabien que era forat negre, damunt del centre, hi ha d'haver una pressió de radiació, una força exercida cap a fora que siga major que la de que compense la gravetat de l'objecte central. Bueno, doncs així tenim una relació que ens dona unes constants conegudes, ens dona una relació entre la lluminositat i la massa de l'objecte central. I dius, bueno, a veure, el que estic veient jo és de l'ordre CGS, de l'ordre de molta energia per unitat de temps, i resulta que aquesta molta energia per unitat de temps que estic veient em dona unes masses salvatges. Em dona unes masses enormes, masses de 100 milions de masses solars. I dius, bueno, doncs si tinc tota aquesta massa i tinc regions d'emissió tan xicotetes, doncs és probable que n'hi hagi un objecte molt massiu i molt compacte. Molt massiu i molt compacte, forat negre. Bueno, que, en fi,
I després dius, a veure, quina energia es produeix per la caiguda de partícules sobre un objecte compacte? Bueno, això és una aproximació quasi més bèstia que el que he dit abans, però ens dona una idea molt clara del que passa i funciona bé. L'energia que pot perdre una partícula per caure sobre un objecte és l'energia potencial que té, la seva energia potencial. Molt bé, bueno, doncs, clar, fixeu-vos, així està ràtio M sobre R, la massa sobre el radi. Això és la compacticitat de l'objecte, això és com de compacte és, com més massa i menys R, més gran és això. Doncs això és la clau. I resulta que, bueno, més o menys el que diu ahí, que és un poc de rotllo, però que és 10 vegades més eficient, depenent de la massa de l'objecte central, que la fusió nuclear en el centre de les estrelles. És a dir, estem parlant del mecanisme energètic més eficient de producció, el mecanisme de producció d'energia més eficient que coneixem en l'univers. 10 vegades més eficient que la fusió nuclear. De fet, el número és un 0,7% per l'energia nuclear i un 7% per a un forat negre de Schwarzschild. En els números d'un forat negre de Schwarzschild, un forat negre de Schwarzschild és un forat negre que no roda. Si se n'anem a un forat negre de Kerr, en rotació, podem arribar, en condicions ideals, a un 40% d'eficiència. És a dir, tot quadrava amb la presència d'un objecte compacte i que el mecanisme de producció d'energia era la caiguda de matèria sobre aquest objecte. D'acord? Això és la clau del principi. Bueno, com deia, hi havia observacions en ràdio, més o menys sofisticades, d'objectes dels que se rebia molta emissió en ràdio i que eren brillants. En aquest cas no és un quàsar, sinó li se va dir radiogalàxia. I curiosament, d'estos quadres que veieu així, una imatge dels anys 50, si no recorde mal, ja es van deduir números sobre l'energia que havia d'haver en aquests quadres a partir de teoria sincrotró, etc. Bueno, què és això? Això és el que ara, uns 60 anys després, podem fer del que teníem abans en la transparència anterior, és signe A. I així el que veiem és una de les imatges més boniques d'aquest tipus de fenomen. Així n'hi ha una galàxia. Aquesta és la galàxia central. Està en l'òptic. L'òptic es veu en blanc, en groc, i després veiem en roig, rosa, les ones de ràdio. I veiem, així no es veu quasi, ara explicaré per què. I després veiem novament en blau la imatge de Chandra. En aquest cas és molt més evident que la interacció entre el jet i el medi és molt violenta. I per què tenim tot això així? Doncs perquè quan el jet es propaga, com que és supersònic, genera una onada de xoc que es propaga en totes les direccions i està escalfant tot el medi. Primera cosa que pot passar així, la deixo caure perquè després ho veurem, és si jo estic apartant gas d'una galàxia perquè estic escombrant-lo cap a fora, què és la primera cosa que passarà? Doncs que deixem de formar estrelles perquè no tenim gas. En molts d'aquests casos, aquests jets més violents el que fan és produir galàxies anomenades red and dead, perquè no formen estrelles. Red perquè la població estel·lar és envellida, and dead perquè no s'hi veu formació estel·lar. Molt bé, i així el que veiem és uns punts brillants que és on col·lisiona el material, es propaga per aquests canals oberts pel jet a velocitats properes a la de la llum, però hi ha un moment en el que, clar, sense saber-ho, sense veure-ho vindre perquè és supersònic, topeta amb el medi i una vegada arriba així, les partícules perden la seva energia cinètica, que es converteix en energia interna, en radiació, i aleshores s'escampen per així omplint aquests lòbuls tan bonicos. Bueno, doncs n'hi ha un salt, no?, d'una cosa a l'altra. Clar, això, tal com he explicat, és molt senzill. Realment, la fauna i flora que n'hi ha d'aquest tipus d'objectes és molt diversa. En principi, l'esquema que tenim al cap és que hi ha un objecte central sobre el que està caient matèria. I d'on ve la matèria? Després parlem. I sobre això hi ha un disco, que es constitueix un disco. Un disco és una forma molt estable, una estructura molt estable. A partir de pèrdues energètiques de les partícules, cauen a un disco, les galàxies espirals, el remat és això, que cau sobre això, produeix molta energia, en alguns casos es produeix un jet i en altres no. O sí.
perquè se'ls anomenava, els que no feien un jet se'ls anomenava radio quiet. Per què? Perquè són radio quiet perquè no tenien emissió en ràdio, i les altres sí. I depèn de com estigues mirant-ho, perquè, clar, si tens un torus geomètric de material que t'està ocultant la part central, veuràs unes propietats o unes altres. I depenent del que estigues veient, bueno, pues li dius d'una manera o d'una altra, però en el fons pensem que tot respon al mateix fenomen, que és la caiguda de matèria sobre aquest forat negre central. Bàsicament, que si ho mires des d'ací veus línies d'emissió més amples. Per què? Perquè la velocitat dels núvols de gas que estan emetent és major i per tant és més efecte Doppler i tens línies d'emissió més amples. Si no veus això, veus les més estretes perquè estan més amunt. És aquest tipus de coses. Jet o no jet? Aquesta és la qüestió. Vale. Això és d'un xic, un col·lega de Granada, bueno, és de Granada, però estava treballant a Edimburg quan va treure això, i em pareix una de les gràfiques més il·lustratives del que ha passat en els últims anys. Radio quiet i radio loud. Bueno, resulta que, clar, nosaltres tenim uns detectors en ràdio que tenen una sensibilitat i tu observes les galàxies i dius així no veig jet, este no té jet, este no té jet, i deien, bueno, el 10% de les galàxies que veiem en l'univers poden ser actives, poden presentar activitat, però d'eixes molt poquetes tenen jets, d'eixes molt poquetes tenen emissió en ràdio i per tant molt poquetes tenen jets. Bueno, què mostra aquesta imatge? Bueno, doncs és la fracció de radiogen a mesura que tu augmentes la sensibilitat de la teua detecció. Què passa així? Bueno, doncs que quan tenies menys sensibilitat, per cert, depenent de la massa del forat negre i de la massa estel·lar de la galàxia. Doncs quina fracció? Pues la fracció era xicoteta, però tu quan millores la teua sensibilitat vas augmentant. I mireu la fracció, doncs, bueno, fins i tot en les més xicotetes, bueno, això és un 0,01, però vens així i ja és 0,1 i vens així i és una fracció molt més alta. Però això és el forat negre, l'interessant ve així. La massa estel·lar. Fixeu-vos com així estem ja en com a mínim un 0,1, és a dir, com a mínim un 10% de les galàxies actives en les més xicotetes tenen un 10%, però quan te'n vas a masses més altes, les més massives, estan emetent jets. Per què és això? Perquè tenen més gas, perquè n'hi ha més gas que està caient sobre el forat negre i així és com se forma el jet. I ara us explicaré com se forma. Bueno, això, en resum, per deixar clara la transparència, és la ignorància que suposa la manca de sensibilitat. I les conclusions que treiem perquè teníem menys sensibilitat, no, mira que poquitas, i després millores la sensibilitat i veus que poquitas nada. Aleshores, el fenomen jet, el que passa és que quan te'n vas a jet a potències més baixes ja deixa de ser una bèstia com el signe A, ja deixa de ser això, i són coses que afecten igual més localment. Això són 100 quiloparsecs o 120 quiloparsecs. Clar, això són 10 elevat a 46 x per segon, que si no recorde malament era un planeta Terra en energia cada pocs minuts. Això és la potència que està corrent a través d'aquest canal. Clar, si tens 5 ordres de magnitud per baix d'això, es quedarà tot així, però també tindrà el seu impacte en la galàxia. És a dir, no podem dir, no, ja no hi jets, esto no hace nada. No, sí, clar que fa, està tot ahí. Molt bé. Bueno, doncs, ara el viatge en l'espai. El gas cau sobre... Aquesta és la teoria, així en esquemeta, la teoria de formació de jets. Cau el gas sobre el forat negre en rotació, forat negre en rotació, i el gas porta un camp magnètic associat. El camp magnètic que va amb les partícules és idealment perpendicular, perquè és un disc, perpendicular al disc, i quan cau amb el gas s'ancora, s'enganxa al forat negre. Què passa? Que el forat negre, com està girant, fa girar les línies de camp, però les línies de camp no els agrada que les giren. Les incomoda. I clar, al forat negre això li costa energia. Bueno, doncs això és el mecanisme que pensem que està actuant per extraure energia dels forats negres supermassius. Estan rotant, les línies de camp magnètic s'enganxen al forat negre i com que estan... Aquesta rotació és una energia ridícula.
comparada amb l'energia rotacional del forat negre. És ridícula, però, clar, a base d'acumular-ne i acumular-ne, bueno, vas produint aquesta rosca que produeix una força cap a fora que llança el camp magnètic i genera aquest canal. Vale, molt bé, ja tenim el camp magnètic. I les partícules? Vale, partícules. Així, la corona del forat negre, suposem que la primera composició del jet és fotons d'alta energia que col·lisionant entre ells, fotons en raig gamma que col·lisionant entre ells, generen parells electró-positró. I la primera composició del jet seria camps magnètics, electrons i positrons. És tota la veritat? Bueno, n'hi ha coses. Això són observacions molt recents, en algunes, o en l'anàlisi d'algunes he tingut la sort de poder participar. Això és Perseu-Uzell, també conegut com 3C84, galàxia massiva en el centre del cúmul de Perseu, igual que M87. Aquesta és la de Perseu, aquella la de Virgo. I això és M87. Això són observacions recents, també de l'Event Horizon Telescope, en les que ja no s'han centrat en el forat negre, sinó en el jet. Però fixeu-se en l'estructura. Hi ha com una regió brillant en les vores, igual que així, bueno, així n'hi ha aquest residu per així, però tenim això i tenim això, i això es continua veient més enllà a freqüències més baixes. Bueno, jo què sé, què passa aquí al mig, per què no ho veig? Pot ser per dues coses. Una, igual que en el jet de signe A, així es veu aquest jet i així no es veu tan bé, que sí? Bueno, doncs això és perquè és una de les evidències que tenim de que el material que es propaga per així va a velocitats properes a la de la llum. Perquè les partícules carregades que emeten radiació, si es mouen proper de la velocitat de la llum, emeten pràcticament tota la seva radiació en un con en la línia de propagació. De manera que el jet que s'apropa a tu el veus brillant, però l'altre no el veus perquè la radiació està sent emesa cap als marcianos que viuen per així. Però nosaltres estem a esta banda. Aleshores, això ens diu, això s'anomena Doppler boosting, i nosaltres veiem preferentment els jets que venen cap a nosaltres. Molt bé. Doncs podria passar que hi haguera diferents velocitats, que es generara així, este jet estem veient-lo a un angle d'uns 20 graus, i diu, bueno, això igual va tan ràpid per així dins, que està tan col·limada la seva radiació en una direcció que no són els 20 graus en els que estic mirant-lo jo, que no ho veig. Però és poc probable, perquè aquest jet no és molt potent. Què està passant? Per què estic veient? Bueno, realment no ho sabem. Mireu els anys de publicacions. Vull dir, és una cosa que estem pegant-li voltes. Què pensem que pot estar passant? Bueno, n'hi ha treballs que han estudiat com de grossos són els jets depenent de les seues propietats, i veiem que els jets més potents són més grossos. No n'hi ha molta estadística, tot s'ha de dir, però bueno, ja anirà creixent. Què pot estar passant? Pot estar passant que això que us he explicat del forat negre no siga l'única cosa, sinó que del disc també estiguen eixint per mecanisme, així en breu, magnetorotacional, les línies de camp permeten que n'hi hagi extracció de material per aquesta banda. Bueno, per tant, el jet central, més ràpid, més diluït, més potent, tindria com un escut que el protegiria i el faria més estable a llarga distància. Pot ser. Pot ser el que està passant així? Pot ser. No ho sabem. Estamos en ello. Però, vaja, això li donaria, igual que he dit que així la població de partícules seria electró-positró, això seria electró-protó, no? Perquè així, això és el gas del disc, i així tinc matèria ionitzada, i estaríem traient protons i electrons per igual, i per tant, tindríem una doble composició, que no en tenim ni idea. Bé, el que sí que sabem, perquè tenim dades, i tenim prou dades ja d'això, és que quan el jet és llançat, passen dues coses. Primer, l'angle d'apertura, de fet, així es veu molt clarament, no fa falta ni gràfica, no? Es veu com el jet s'obre molt i després es tanca, i així s'obre i després
acaba tancant-se. Ahir no es veu tant perquè ahir s'ha acabat, però bueno, es pot dibuixar una paràbola així, no? Bueno, doncs això significa que el jet, així es diu, això és opening angle. Veieu com l'opening angle, que és l'angle d'obertura del jet, va caient amb la distància. Això s'anomena col·limació del jet. I en aquest procés de col·limació, i això també ens dona la pendent, és logarítmic, el que passa és que això et diu que passa de parabòlic a cònic. Encara que sembla que va més ràpid, com és logarítmic, no va més ràpid. Coincideix amb això, va caient l'angle d'obertura. I això, així és el mateix, això també és angle d'obertura, també va caient en aquesta altra radiogalàxia. I al mateix temps s'accelera. S'accelera des de velocitats, fraccions de la velocitat de la llum, a pràcticament la velocitat de la llum. Bueno, ahir n'hi ha dos processos que competeixen per produir aquesta acceleració de les partícules, i un és el camp magnètic, un procés molt complicat que funciona. Com sabem que funciona? Bueno, doncs l'única cosa que podem fer és fer simulacions numèriques. Això és un jet injectat magnetitzat, això ho hem fet, sí, ens ho hem acceptat fa poc. És un jet magnetitzat, venia d'una teoria prèvia i tal, i veieu, s'eixampla, es tanca així, i això és el factor de Lorentz. Com més claret, diferents models ho fan de diferents maneres, diferents estructures. Veieu també que així ens deixen alguns casos en els que tinc la part de fora més accelerada i no la part de dins, que podria també... Sí. Sí, això és un cilindre, perdona. Gràcies per la pregunta, perquè jo estic així en la meva guerra i no... Això és simetria cilíndrica i tinc això, eix Z, propagació i radi. I bueno, simplement hem pintat la meitat perquè se vegen més models, però la cosa és que s'eixampla i s'accelera. Una cosa, i en la diapositiva d'abans, el beta S te refieres... El beta és la velocitat, efectivament, B sobre C. La velocitat de la llum és 1 així, efectivament, gràcies. Bueno, doncs això, tinc una ampliació del jet, com un eixamplament del jet i després una col·limació. I tot això pot ser el camp magnètic que, com us he dit abans, al camp magnètic no li agrada que el trastoquen. I clar, si el jet està fent-se ample, el camp magnètic toroidal, el camp magnètic que envolta el jet, acaba fent una pressió cap a dins, una força cap a dins, que evita que se'n vagi més. El tanca, col·lima i ja estem de camí. Una vegada el jet s'ha accelerat a velocitats properes a la de la llum, la col·limació és automàtica, perquè ja només per la inèrcia que ha guanyat ja no pot destarifar-se, excepte si actuen les inestabilitats. Bueno, doncs aquest resultat, que està basat en models teòrics, etc., s'ha confirmat en diferents simulacions numèriques, aquestes són les nostres, i després hi ha una altra cosa que és Bernoulli, simplement Bernoulli. Tens una energia interna tan alta que quan el jet va obrint-se també accelera. I és el que vam intentar estudiar en aquest cas, la competència entre l'energia interna i l'energia magnètica en accelerar el jet. Però vaja, ja sabem, ja tenim evidències, tenim simulacions, tenim moltes dades que ens diuen que la primera fase és eixa. La injecció del jet és contínua? No, no és contínua. Això és l'emissió, això s'anomena single dish, que seria un sol radiotelescopi observant això és CTA-102, que també és un blazar, que és un tipus de jet que t'apunta directament a la cara. I veus un jet i l'altre no el veus. En aquest cas, això és la radiació que ens arriba a diferents freqüències d'aquesta radiogalàxia. I fixeu-vos que això és un cindiós. Vull dir, així estan passant moltes coses. I què passa quan pega una pujada d'aquestes? Típicament, el que passa és que s'injecten unes components que anomenem nosaltres, que se poden identificar amb ones de xoc, que van viatjant pel jet. És a dir, una cosa és la imatge que jo vos puc explicar, la imatge que jo vos puc donar, més senzilla, més d'una cosa contínua, però la realitat és molt més complicada, sempre. I tinc així unes ones de xoc que van propagant-se, que van encenent el jet. Fixeu que a mesura que va passant, va encenent-se el jet i va brillant per on passa aquesta component. Este cas, això és una radiogalàxia, s'anomena 3611, estem veient un jet i l'altre no el veiem, tornem a lo mateix. I si mesurem les velocitats a les que es propaguen aquestes boletes que estan així dibuixades, són més ràpides que la llum.
Per què és això? Bueno, això és una altra evidència de velocitats relativistes. És un efecte de l'orientació, de l'angle de visió i de que té una velocitat molt alta. Això ens ajuda estimant l'angle de visió de diferents maneres, per exemple, la ràtio del jet de brillantor del jet al contrajet, d'alguna manera te diu més o menys l'angle, pots saber a quines velocitats intrínseques es mou, i sempre són 0,99C, 0,98C, són velocitats enormes. I el que veiem és això, el que vos deia, jet i contrajet, no es ve, això és només un jet, veiem radiació en diferents rangs i això seria un jet estacionari, gran escala, i així tinc tota la moguda que està passant a xicoteta escala, això són 2 parsecs, l'escala aquesta. Vull dir, estem veient-ho molt de prop i després això emet ràdio, però els electrons que estan enxufant-se per així, quan se topeten amb un fotó, com he dit abans, de ràdio, de tal, poden remetre a raig X o fins i tot raig gamma. Raig gamma. Això és el cel en raig gamma. Així tinc la galàxia, que està plena de restes de supernova, de binaris de raig gamma, de l'emissió difusa de raig gamma que ve de partícules d'alta energia que van movent-se per així pels camps magnètics de la galàxia. Els punts grossos serien objectes puntuals. En Cassiopea, per exemple, n'hi ha 2 o 3 binaris de raig gamma. Però si mirem fora del pla de la galàxia, què veiem? Uns puntets. I aquests puntets què són? Jets. Tots jets. Que estan apuntant-nos, quasi tots ells, a nosaltres en una línia de visió xicoteta. Per què? Perquè aquesta radiació també està colimada, són les partícules més energètiques i estem veient amb Fermi, en aquest cas, estem detectant l'emissió gamma d'aquests objectes. També molt variable, també molt bruta, molt dinàmica, no? Bé, doncs això són les escales, les primeres escales de formació i evolució amb una energia molt colimada, el jet s'ha accelerat i està propagant-se per la galàxia. Jo no sé el temps que porta, però m'estic enrotllant d'una manera. Què porta? Ja? Mare de Déu, accelere. Doncs estem començant. Si anem una miqueta més enllà, veiem desenvolupament d'inestabilitats. Això són observacions que es van fer amb el radiotelescopi rus Radioastron, que està en òrbita. Fent interferometria amb antenes de tot el planeta, podem millorar la resolució, com si tingués un radiotelescopi del tamany de la Terra, bàsicament, i això ho explicaria Ivan segurament molt bé i molt millor que jo. Així tenim un radiotelescopi que està en òrbita, està més enllà. Aleshores, això ens ha permès veure els jets amb una resolució sense precedents. I també te dona una idea de com de sec estàs, perquè tu este jet el veus, com el veiem abans, era el xurro este, i ara estàs veient un detall i te permet estudiar les propietats amb molta precisió. Això és M87, i així el que n'hi ha és l'estructura del camp magnètic, la polarització, i veiem com el camp magnètic està tot enrotllat, la qual cosa coincideix amb allò que vos deia de que el camp té una component toroidal que pot colimar el jet. Passi avant, perquè si no, no acabem mai. Què li passa al jet amb la galàxia? El jet es propaga, quan naix està espentant el material cap a fora, i quan es troba tots aquests núvols que vos he explicat abans, què passa? Poden passar 2 coses. Uno, que escombra tot el gas i s'acaba la formació estel·lar, o 2, ojito, perquè estem apretant el gas i això és la massa de Jeans que te diu quan n'hi ha col·lapse i formació estel·lar, pot haver formació estel·lar. És possible que un jet espentant el medi cause un brot de formació estel·lar a mesura que passa? Pot ser. El cas és que les temperatures a les que arriba el material xocant no poden ser molt altes i la densitat ha de ser alta, perquè això fa que la massa de Jeans siga més baixa i, per tant, tingues més probabilitat de tindre inestabilitats de Jeans i que es formen estels. Però això només pot passar per a jets poc potents, perquè els jets més potents ho rebenten tot i se'n van. Això és la pel·lícula que volia mostrar-vos, la deixem per al final, que és una simulació que vaig fer jo fa un any, que és un jet propagant-se per una regió nuvolosa, on hi ha núvols de gas amb hidrogen atòmic, i a mesura que passa el jet va ionitzant-lo. És un jet potent. Jo esperava que el material que xocat es refredara a mesura que el jet anava passant, però s'escalfava tant que no donava temps.
De manera que vaig estar pegant-li voltes, en les simulacions de col·legues meus que fan el mateix, també els passava el mateix, i vaig estar mirant i he arribat a la conclusió que he publicat un article sobre això, perquè vaig estar pegant-li voltes, i és precisament el que vos acabé de dir. La potència té molt a veure. Si tu poses un jet molt potent, les temperatures a les que arriba el gas són tan altes que tarda molt en refredar-se després. I per a que se formen estrelles després del pas del xoc has de tindre un material fred, per lo de Jeans que vos deia, no? Bueno, en fi, necessitava trobar l'explicació perquè no en tenia res. I, bueno, crec que, més que la vaig trobar, n'he proposat una. Això és el resultat d'aquesta simulació, i ahir veiem la riquesa, bueno, això són núvols destarifats per l'ona de xoc, en diferents estructures, però per a que veieu un poc el pas del jet per la galàxia és violent, és violent. Pot condicionar completament la història de la galàxia. Dius, bueno, ja, però només passen unes quantes galàxies, ja, però són les centrals dels cúmuls i no són només ixes, passen en molts altres llocs i també en els casos en els que no són tan potents exerceix una influència fonamental en aquesta regió. Estem parlant d'això, són 500 pàrsecs, això és mig quilopàrsec, que és el centre de la galàxia. I ahí se propaguen tots, ahí arriben tots. Bueno, també n'hi ha estrelles en la galàxia. Què passa quan el jet se troba en les estrelles? Bueno, doncs això és Centaure A, que Centaure A és una radiogalàxia que es veu en l'hemisferi sud, però és la més propera a nosaltres. N'hi ha observacions molt detallades, això són raig-X, i es veuen així uns nòduls que hem associat a interacció del jet amb estrelles. És una simulació que vam fer fa un temps, de com una estrella entra en el jet, se genera ahí molta turbulència i tal, i ha tingut una repercussió sobre l'efecte dinàmic i radiatiu, perquè, clar, en un xoc d'estes, tota l'energia cinètica que està dissipant-se del jet així en la col·lisió, l'estrella ve cap així, el jet va cap allà, l'estrella va cap allà, m'he equivocat, el jet va cap allà, i aleshores estàs dissipant molta energia en aquesta ona de xoc, i això també té conseqüències radiatives, que podrien explicar això. Estem estudiant-ho. Bueno, i si es troba un planeta, no? Això, què passaria? Aquestes gràfiques, bueno, això és la zona d'habitabilitat d'una estrella de fins a 2 masses solars. Què passa quan una estrella que té planetes entra dins d'un jet i el travessa? Nada bueno. A veure, això és un resultat d'un TFG que vaig dirigir fa uns anys. No he seguit en aquest tema, però és una cosa que està per ahí que m'agradaria reprendre. I això és la posició... Clar, les estrelles tenen un vent, i el jet ve i col·lisiona amb el vent. Clar, el jet és molt potent, però és molt diluït, i el vent és molt més massiu, de manera que se troba un equilibri i se forma una ona de xoc en forma d'arc i una cua cometària. Això seria un poc l'estructura que esperarien que passara. Això és la posició en unitats astronòmiques de l'ona de xoc depenent de la velocitat en quilòmetres per segon del vent. Clar, una unitat astronòmica és la Terra, no? És on està la Terra. I això és el mateix depenent de la pèrdua de massa a través del vent estel·lar. En el cas del Sol, crec que estem en 10 a la menys 14, una cosa així, és a dir, estem més cap allà. Veiem, sí, la qüestió és que, en principi, l'ona de xoc no arribaria al planeta i, per tant, en un estat tipus Sol estaria a prop, però no arribaria al planeta. Si el jet és més feble, això és un jet relativament potent, si el jet és més feble, bueno, pues encara més lluny. Quin és el problema? La radiació gamma. Si tu estàs dins del jet, tens tota aquesta radiació gamma que he dit abans, pegant-te de ple. I això és un estudi que va fer, bueno, això seria un poc l'umbral de nivell nociu de radiació per damunt d'esta radiació acumulada, perquè l'estrella ha de creuar tot el jet, i mentre està creuant-lo va soflimant-se. Bueno, doncs tot el que està per baix, que són diferents potències de jet, de radiació gamma del jet, tot el que està per baix no arribaria a ser nociu per a la vida en el planeta, tot el que està per dalt sí. És a dir, que novament, això és a una distància d'uns 100 pàrsecs, si no recorde mal. Un planeta a uns 100 pàrsecs del nucli de la galàxia. Bueno, i anem ja cap a fora i acabem. Això és Centaure A. Suposo que haureu vist la imatge. Aquesta és la mateixa radiogalàxia que esta, perdó, això d'ací. Això és en raig-X, i això és una composició en òptic i en ràdio. I veiem així molta pols, molt de material,
són estructures que són distorsionades, no? En el cas d'aquestes escales, els jets que arriben, els més potents, entre els més potents n'hi ha de menys potents i de més. Estos són els menys potents dels més potents. I tenim aquest tipus d'estructures. Una regió, com veieu, una regió que segueix sent relativista perquè tinc una asimetria en brillantor, en ràdio, i així també es veu, no tant, però també es veu, perquè l'angle en aquest cas serà més cap al pla del cel, i veig una regió en la que està el jet dissipant-se, està ahí perdent col·limació i dipositant energia en el medi, i es formen com uns fumerals, no? Com unes plumes així de material que va escampant-se, no? I això serien les més febles. I aquesta és una imatge de la FRU, del tipus d'aquestes galàxies, s'anomenen FRU paradigmàtica, no? Això és la galàxia progenitora i encara que siga de les menys febles, arriba a 200 quiloparsecs a cada banda. Tot aquest material que va distribuint-se, va enriquint el medi intergalàctic i va escalfant també la regió. Això és el mateix en diferents observatoris. Tenim Chandra en raig X, que és la zona blava, els isocontons blaus, després tenim ràdio, 145 MHz en verd, per allà dalt. Això és en LOFAR, que és un dispositiu prou recent, que veu freqüències molt baixes, que te dona els electrons més freds dels calents, dels que estan emetent, i veieu com s'escampa en regions enormes, tot i que s'havia desfet el jet, està viatjant pel medi intergalàctic alegrement. Després tenim les més potents, com he dit abans, tenim això 2C3, aquesta estructura, que en les simulacions són molt més fàcils de reproduir, tenim estructures molt paregudes, aquesta altra és 3C120, si no recorde mal. Aquestes estructures són més paregudes al que veus en simulació, és més fàcil fer un jet potent en una simulació perquè viatja ràpid, va col·limat, bé, sí, molt bonico. Aquestes són més complicades. Aquestes són més complicades perquè això és ni una cosa ni l'altra, es desfà, sí, però quin és el procés? Aquestes són com in-betweeners, no? Estan un poc entre unes i altres. Igualment, Hercules A, si poses la Via Làctea així està Andròmeda. Això és el tamany de la cosa aquesta. Sí, és un bon viatge. I això és una simulació que vam fer nosaltres fa poc en la que intentàvem reproduir qualitativament les estructures eixes, no? I, més o menys vam trobar aquests lòbuls a base de jets molt calents, molt energètics, perquè així tota aquesta energia interna es converteix en pressió i va distribuint-se isotropament i genera aquests lòbuls més redons. I vam fer aquesta imatge, que és la de la portada, que és un lòbul, la de la simulació i l'altre. En aquestes escales n'hi ha estructures molt curioses que volem investigar, ara ja estic acabant. Veieu, aquests filaments, això està associat a línies de camp magnètic de 100 quiloparsecs de distància d'una punta i l'altra, són enormes i no sabem per què això és així, no sabem si el camp magnètic va viatjant per ací i està enganxat d'una banda a l'altra i és que acaba formant-se aquest filament, o si és una inestabilitat que es genera en aquestes regions turbulentes després de ser xocades, però està com connectant els dos lòbuls, així està al centre de la galàxia. Aquestes coses no les entenem i les volem estudiar perquè són clarament cridaneres. Això és Mercat, això és una imatge de Mercat, que és un precursor d'Esquellei en l'hemisferi sud. I nosaltres hem fet això, que no intentava reproduir allò, però ens recorda un poc, això és camp magnètic d'una simulació que no és ni un jet de galàxia activa, és d'un microquàsar, però veieu les estructures del camp magnètic, quan arriba així es desenvolupa aquest kink, aquesta pertorbació helicoidal, i veiem això, i després veiem tota aquesta turbulència, aquests filaments que apareixen per així, xicotes escales, i això em recorda un poc, una mica d'optimisme, aquestes estructures o el predecessor de les estructures que volem estudiar. Necessitem fer simulacions d'aquest tipus de les galàxies actives amb perfils de densitat i de realistes de les galàxies per poder estudiar coses tan complexes com això. I ara tenim una xica fent la tesi doctoral en això i espero que... Quan fas simulacions numèriques no pots intentar reproduir una font en particular perquè és molt frustrant, això és impossible, perquè les condicions inicials d'això no les coneixes ni les coneixeràs mai, per tant, i com és molt no lineal, el que has de fer és intentar reproduir estructures qualitativament. Això és el que ens diem quan ens mirem a l'espill.
Bueno, això és la imatge en la que he començat abans, al principi de la xerrada, no? La interacció entre el jet i a gran escala. Què està passant a gran escala? Com és possible que jo estic apartant el gas i per una banda i per altra banda estic dient que el material cau al forat negre, com ho quedamos? És una cosa o l'altra. Això, efectivament, bona pregunta, no ho sabem. Com està caient el gas? Què són les galàxies actives? Són mergers? Són col·lisions entre galàxies? Fa uns anys, quan vaig vindre fa 6 anys, vos vaig ensenyar això. Estos havien publicat un article que deien les galàxies actives són mergers. Quantes galàxies havíem vist? 20. Claro, ara hi ha un estudi moltes més galàxies i veuen que això són fraccions, 10 a la menys 1, 10 a la menys 0. Això seria... Podríem haver posat un 1 i ja està. Bueno, és igual. Sí, bueno, són coses que passen, no?, quan fas gràfiques. Fixeu-se que així diu AGN in merger, AGN in non-merger. La fracció de galàxies actives in mergers és major que les galàxies actives in non-mergers. O non-mergers en la imatge que tu estàs veient, perquè tu classifiques, no?, quan estàs veient. Fa gràcia perquè en el paper diu, al final de l'article diu 3 persones del grup hem observat les galàxies i hem votat si era una cosa o l'altra. I n'hi ha una votació, n'hi ha una gràfica d'una votació que han fet per decidir si era o no era. Dic, bueno, és tremendo ja. Referèndum. Bueno, total, i això és AGN in merger, és a dir, les galàxies actives que n'hi ha en... No, són el mateix, però... Espera. Què era? No, és que n'hi ha com dues... No, està sí, exacte, disculpeu. Merger in AGN i merger in non-AGN. És a dir, n'hi ha les dues coses creuades. Les galàxies actives que estan en mergers i els mergers que n'hi ha en galàxies actives. En els dos casos veiem que hi ha una relació més directa entre l'aportació de gas que hi ha en les col·lisions entre galàxies per a despertar l'activitat. Però, clar, això és molt simple. Tu fas això i dius, bueno, sí, però i aquest gas com arriba al centre de la galàxia? Quina escala de temps? Quins processos, quines inestabilitats fan que el gas que està per allà perdut en la col·lisió, no, per forces de marea, acabe caient i en quina escala de temps passarà? Podem pensar que les diferències en les fraccions venen d'això, de que n'hi ha tot un lapse de temps en el que, bueno, tu veus un merger i no n'hi ha galàxia activa perquè ha de caure encara el gas al centre i després ja se desperta. És molt complicat. Necessitem ahir acumular moltes dades i saber-ho. Però certament amb 20 galàxies no acabes. Bueno, n'hi ha coses com l'activitat recurrent, que està relacionat amb això, és de caiguda de gas, de sobte el jet s'apaga i de sobte torna a engegar-se. I així estem parlant en Perseus-A. Aquestes són escales enormes de reinici, això seria l'escala gran, s'està apagant i ara s'ha tornat a enxufar. En el cas de Perseus-A tenim escales de dècades. És a dir, en 50 anys el jet puja i baixa, però és que puja i baixa significa que es va enxufar, va emetre això, es va apagar, això són restes i ara s'ha tornat a enxufar. En 50 anys. I en canvi, en l'altre cas, això són milions d'anys. Clar, què està passant? Jo què sé. Bueno, i això és per acabar la imatge de Perseus-A de més gran escala, no? Que tenim com uns buits de raig X que coincideixen en emissió en ràdio i que ens diuen, bueno, doncs això que he dit al principi, que el jet està apartant gas, escalfant-lo, però fixeu-se que és altament turbulent i complicat, no? I jo diria que ja ho teniu bé. Moltes gràcies. Disculpeu per el rotllo. Vos posa la pel·lícula mentre me pregunteu coses. Si encara teniu ganes de més. ¿Puedes explicar la radiación superlumínica? Radiación superlumínica no es radiación superlumínica, es movimiento superlumínico. A veure, espera que posa això. A ver, tú tienes unas partículas que se están propagando cerca de la velocidad de la luz, ¿vale? Van a una velocidad muy cercana a la velocidad de la luz y están radiando. Cuando una partícula se mueve despacio, comparado con la velocidad de la luz, emite la radiación isótropamente en todas las direcciones, ¿vale? Eso no es problema. Claro, cuando una partícula se mueve cerca de la velocidad de la luz, en su sistema de referencia también lo está emitiendo isótropamente todo. Pero en nuestro sistema de referencia eso está todo deformado.
Y entonces la luz está concentrada en un cono que tiene un ángulo de 1 sobre el factor de Lorentz de propagación. ¿Vale? Perdona, estoy hablando de Doppler burst y tú me estás hablando del movimiento superlumínico, ¿vale? Entonces, respecto al movimiento superlumínico, lo que ocurre ahí es que tú tienes, en el plano del cielo, estás viendo una parte del chorro que tú detectas con una, bueno, la detectas y la vas siguiendo, ¿no? Si observas con frecuencia un jet, se va moviendo hacia afuera, entonces tú dices, vale, han pasado 2 días y la velocidad angular es esta, ¿no? Tantos milisegundos de arco, y como la distancia es esta, tú lo conviertes en una... Esto ya no, ¿verdad? Esto ya no, ¿eh? A saber lo que nos sale aquí ahora tú. Lo menos. No es mi ordenador, Entonces lo que tú ves es que cuando tú mides la velocidad te sale una velocidad mayor que la de la luz. Vale. ¿Qué está ocurriendo? Bueno, pues que esa región que está emitiendo emite un fotoncito desde aquí, ¿vale? Lo emite desde aquí. Y luego, cuando está aquí, lo emite también desde aquí. Vale, pues la composición, haces un poco de geometría y calculas con la velocidad de propagación lo que se ha movido realmente, y te das cuenta de que no se está moviendo más rápido que la luz, sino que simplemente, claro, una pizarra o algo lo podríamos hacer, pero es una cuestión de pura geometría y velocidades cercanas hacia la luz. Es que como se está moviendo casi tan rápido como el fotón, eso hace que en el plano del cielo tengas la sensación de que se está moviendo más. Porque claro, yo lo estoy poniendo así, pero tú, si lo miras en el cielo, lo estás viendo. Bueno, claro, en el cielo se ve todo proyectado. Te engaña, eso te está engañando. Parece como que se amplifica. Se amplifica, vamos a ver, se amplifica la velocidad aparente, ¿no? Eso lo llamamos velocidad aparente. Y hay una expresión sencilla, geométrica, que te da la velocidad real si sabes el ángulo de visión. Esa es la otra, que lo tienes que estimar. Entonces, bueno, siempre tenemos como rangos, ¿no? Pero normalmente las cosas cuadran bastante bien porque hay diferentes maneras de estimar el ángulo de visión y más o menos puedes saber, bueno, esto, como te decía antes, Pamamum, Pamabay, entre 2 y 5 grados, ¿no? Y entre 2 y 5 grados te dan velocidades sublumínicas, ¿eh? Entonces, pueden variar un poco, pero más o menos te haces una idea. Entonces, es un efecto geométrico relativista, que como todas estas cosas, los grandes de la segunda mitad del siglo XX, ellos ya lo sabían. Entonces, antes incluso de que se observara esto, Martin Rees publicó un artículo explicándolo, antes de que se observara, en el año 69 lo publicó. Y luego se observó y dije, esto es los balls of fire que decía el Martin Rees. Es eso, geometría y relatividad. Relatividad especial, en este caso. Sí. Bueno, volia fer una pregunta. Digues. Vosaltres en el OAU estem fent també coses a la fotometria de lo que seria de l'ELAC. Però és que, clar, nosaltres fem fotometria en la part de l'espectre visible, no? Sí. Jo volia saber, clar, tots aquests fenòmens que estan passant al de I són multi... Sí. Sí, sí. Quina és la repercussió que té després en aquesta banda de l'espectre? En el visible? Home, en el visible tu pots... Està al mig. Està al mig. Tu pots tindre... Si estàs veient línies, si estàs fent espectres i estàs veient línies... Bueno, línies no estem fent... Estàs fent continu o línies? Bueno, un poc de tot. Sí, un poc de tot. Vale. A veure, el continu pot ser sincrotró. Sí, perfectament. Perquè la línia és bàsicament... Perfectament. I les línies poden ser línies espectrals dels núvols que n'hi ha a la galàxia, però si n'hi ha un jet, estàs veient un jet, poden estar causades per les distorsions que ha generat el jet en passar per allà. De fet, una de les coses que ens preocupava d'este tipus d'escenaris, no? És precisament que s'observen línies d'emissió d'hidrogen atòmic i fins i tot de molècules, en algun cas, de CO, de monòxid de carboni, i alguna més, en regions per les que ha passat el jet.
I això s'associa amb unes velocitats amples, centenars, milers de quilòmetres per segon. I això s'associa al pas del jet. És a dir, depenent de l'ample de banda que estigues veient, pots treure una informació sobre el fenomen físic que pot haver darrere. Clar, és de veres que aquestes línies que t'estic dient jo s'observen en ràdio, a freqüències altes. Sí, les fars radiobars no estarien associats a l'activitat galàctica en principi, serien coses més energètiques a nivell d'estrelles i binàries i aquestes coses, fenòmens molt energètics. En el que te dic jo, a veure, jo crec que no n'hi ha estudis sobre, perquè el grup que més s'ha dedicat a fer estudis de l'impacte dels jets en la galàxia progenitora a nivell observacional és un grup que fa ràdio. Aleshores han vist línies d'emissió amb amples considerables, com t'he dit, i les han associades a pas de jets i tal, i això és el que estàvem intentant simular en aquest cas. En l'òptic que veuríem? Doncs no ho sé, la veritat, no ho sé, i de fet sí que sé que n'hi ha un grup entre Mèxic i el Max Planck de Radioastronomia que estudiaven emissió de blàsers en l'òptic. Sí, i relacionaven amb l'emissió en ràdio i en gamma. Aleshores, poden haver fenòmens energètics d'invers Compton, d'interacció de fotons de la galàxia, de les estrelles, del disc, fins i tot, de l'acreció, i en aquesta interacció tu pots estar produint... És que les opcions són tan diverses, hauríem de mirar-les. Perdona, ordres de magnitud, eh? Sí, clar, perquè estem parlant de gamma, no? Sí, però l'òptic està involucrat, perquè l'origen dels gamma poden ser òptics, que xoquen, són emesos en alguna estrella que està per allí del voltant, o del disc, van viatjant, entren en el jet, se troben amb un electró, fan amistat i guanyen diners, i se'n van a raig gamma. Però quina radiació en l'òptic que podies estar... És que hauríem de mirar les línies, però seria interessant mirar-les, perquè, clar, segons l'ample de banda que tingues, pot donar informació sobre el sistema físic que està emetent aquest òptic, aquestes línies, no? I poden ser núvols que estan reprocessant radiació que ve del disc, per exemple, raigs X arriben al núvol, ionitzen, els àtoms es recombinen i emeten en l'òptic. Això passa molt, també. Això podria ser, però tota aquesta informació la pots obtindre de les línies. Tu mires les línies, mires com d'amples són, mires... si saps sabràs la longitud, òbviament, i mires l'amplària, pots fer-te una idea d'on són. Si són blazars, pot ser de la Broadline Region, que seria la regió més propera, o de la Narrowline Region. En qualsevol cas, com dic, és que poden ser moltes coses, n'hi ha que mirar-ho i comparar. Una cosa que vos recomano que feu és agafeu el blazar que esteu observant i busqueu en la literatura informació sobre la radiació que emet i sobre la distribució espectral. I mireu com encaixa el que vosaltres teniu amb tot això. Perquè en els articles hi ha, si algú, el VLAC està superobservada. VLAC l'agafes i mires en la literatura què ha dit este, què ha dit l'altre, quin és el context, quins són els models, i si el que tu dius... Per això, però el sistema que està emetent la radiació que tu observes, és a dir, allò que estiga emetent-ho, ha d'encaixar en els esquemes que ells tenen. Si no encaixa, també és bo per a tu, perquè dius, ahir n'hi ha alguna cosa mal. I si encaixa, dius, vale, tot és normal i pot ser això, tens una explicació, diguem-ne, no? Però n'hi ha que contrastar en la literatura, en les observacions, en les distribucions espectrals, en els models que n'hi ha, i també mirar a veure quina informació física pots treure de les teues línies. Molt bé. Sopem o què? Moltes gràcies per l'atenció.